Hi ha petites mesures, com per exemple la que hem proposat nosaltres, de reduir la pressió de l'aigua, de també tenir en compte com s'estan regant. L'altre dia vaig veure que per netejar el mercat es fan servir mangueres, doncs dius, ostres, després pel carrer igual s'hauria de tenir en compte que hi ha aigua que pot sortir de la depuradora. No sé si recorda que van anunciar una gran inversió per la depuradora, també s'estava preparant doncs, aquest últim termini per arribar a les eleccions, i que podríem utilitzar aigües netes per poder i filtrades per poder regar, i tampoc s'està fent. I després, per altra banda, veiem com durant 2 mesos hi ha un aspersor rejant en el passeig o també en el passeig de les Pites i no s'arregla. Per tant, aquí hi ha el tema de dir, val, hi ha una emergència, però també des de Palamós i Sant Joan no només hem de dir que tenim un pla d'actuació, perquè el pla, de nou, és un pla, són provisionalitats, és com un pressupost, no hi ha res definitiu. Doncs en aquest cas creiem que caldrien accions dràstiques per poder estalviar aquesta mesura.